Zotero mostra, per defecte, la columna de títol i creador, a part d'una altra columna amb la icona d'un clip que indica quins registres tenen un PDF adjunt. Però pots afegir més columnes si ho desitges. Seleccionant qualsevol part de la fila principal amb el botó dret del ratolí, pots escollir quins camps t'interessa tenir visibles. Per exemple, any i tipus d'element. I la informació queda incorporada a la pantalla principal de Zotero. D'altra banda, també pots determinar l'ordre de la informació en sentit ascendent o descendent, escollint quin és el camp que vols que determini l'ordre. Això es realitza seleccionant sobre el nom de la columna amb el criteri segons el qual vulguis ordenar. Amb un segon clic, s'inverteix l'ordre.